totes i a tots. Avui anem a fer el repte de les llengües. Jo soc Júlia i parlo en valencià. Jo soc Olímpia i parlo en romanès. I jo soc Hannah i parlo irlandès. Una expressió per a deixar estar o oblidar-se d'alguna cosa. Deixar-ho córrer, deixar-ho de banda. En romanès diem la sobalta, que vol dir literalment deixa-ho basal. I en irlandès diem fog mich mar sinne i vol dir ho deixem així. Val. Una expressió per a dir mentides. En valencià, vendre la moto o prendre el pèl. En romanès tenim a vin de gogos, que és vendre bunyons. I nosaltres brega ancient, és mentir. És curiós que en valencià i en romanès venem coses. Jo venc la moto i tu venc els bunyons. Ara, molestar o fer enfadar. Valencià, treure de polleguera, tocar els nassos, donar la tabarra. En romanès diem treure algú dels seus melons d'alger, que vindria a ser asquate d'impepe. I nosaltres diem farag a cur dinner o rhywig agus rhywig la chawn faraga, que vol dir es va posar negre i blau de còlera. Negre i blau. Mare meva. Per a animar o estimular. Donar ales o alçar la moral. Nosaltres tenim a dar apă la moară, que és donar-li aigua al molí. Nosaltres tenim la paraula sprag, que vull animar. Val. Què digueu quan algú mor? Nosaltres podem dir estirar la pota, tancar els ulls, guinyar-la, palmar-la. En Romania la gent dona la cantonada, és a dir, a dar colzul. Stug sé, més literal o més figuratiu, tenim to a cosa nita, s'ha rentat el peu, o to a napa denta, ja està fet el botó. El botó. Una expressió per a dir que algú està boig, en valencià diguem que està tocat de l'ala. En romanès diem que està entre ureque, és a dir, en una orella. En irlandès, to sé glanos a fiawr, i vol dir és completament fora del cap, literalment, és així.